esperaven. Centenars de pescadors arreu de les illes han sortit avui a la mà per capturar els primers exemplars terrons. La maror no ha dissuadit les ganes de pesca. Bon dia. La Policia Nacional cerca l'home que aquesta matinada ha degollat un jove de 18 anys al carrer del metge Josep Darder de Palma. Ha passat fora d'aquesta sala de jocs poc abans de les 6. Segons fonts de la investigació, tot ha començat per una baralla entre un grup de joves i dos adults dins el local. Ja a fora, un dels homes ha romput una botella i ha degollat un dels al·lots. La víctima està ingressada a Son Espases amb ferides greus. I presó provisional sense fiança per a dos dels detinguts per l'estafa immobiliària. Són el propietari de Mallorca Investment i un constructor. Se'ls acusa d'estafa agreujada, blanqueig de doblers i organització criminal. La jutgessa els va enviar a presó poc abans de la mitjanit. La resta dels detinguts, un arquitecte i un testaferro, han quedat en llibertat amb càrrecs. El presumpte cap de la trama, l'empresari Carlos García Roldán, continua fugit de la justícia. I així ha sortit avui dels jutjats de Manacor el boxejador acusat de pallissar la seva parella Son Cervera. La jutgessa de Guàrdia ha decretat la pròrroga de la detenció i l'home haurà de tornar a declarar dilluns. Té antecedents penals i ja va estar a la presó per temptativa d'homicidi. Els antics quarters militars Comte Cifuentes i Duc de Crillon d'Es Castell seran públics a partir de l'any que ve. El govern, el Consell de Menorca i l'Ajuntament d'Es Castell han arribat a un principi d'acord amb la Sareb per a la compra dels dos edificis. L'acord posa fi a més de 25 anys de reivindicació. I aquestes que veus són imatges gravades avui migdia a la costa de Calvià. Algunes embarcacions fondegen damunt Posidònia. Voluntaris del GOP han sortit a la mà per informar els infractors. El grup ecologista reclama la posada en marxa immediata de les mesures preventives previstes al decret de Posidònia.